ara parlarem de com s'utilitza l'esport per fomentar valors. És el cas d'un centre de justícia juvenil de Lleida. Veurem com utilitzen l'esport i gràcies a l'ajuda també de la Fundació Barça, avui hem pogut entrar a veure les seves sessions d'entrenament. Doncs per començar la sessió hem pensat que podríem fer el pilla-pilla amb pilota. És hora de fer esport aprenent valors. Un cop a la setmana, aquest grup de nois del Centre de Justícia Juvenil del Segre s'entrenen amb tècnics de la Fundació Barça. Els exercicis no són per millorar la tècnica futbolística dels joves. Intentem anar canviant el relat una mica de la competició cap a la cooperació, no juguem els uns contra els altres, sinó que juguem els uns amb els altres. És un canvi de paradigma. Els nois milloren les seves habilitats socials i tenen eines per encarar el futur. Nos ayudan a respetar al compañero, hacemos actividades divertidas, nos ayudan también a controlarnos a nosotros, ¿sabes? A no enfadarnos cuando hacemos un error. Es otra perspectiva, no sé, ves los problemas y sabes cómo reaccionar. Los valores que nos están enseñando es para no cabrearte, por ejemplo, para verlo desde otro punto. Activitats com aquestes es fan en un context en què des del 2016 el nombre d'interns en centres de justícia juvenil han passat de 207 joves a 263. Té a veure moltes vegades amb aquesta situació pendular de la societat, no? Que se sent preocupada per fets puntuals que acaben condicionant també doncs, que els jutges adoptin mesures de tancament. Segons la Conselleria de Justícia, 7 de cada 10 joves no tornen a delinquir un cop recuperen la llibertat.